Veig cares conegudes, la qual cosa sempre és una alegria, però alhora ho estàvem parlant, pujar una mica el nivell d'exigència que ja tenim a sobre, amb la qual bé, espero realment arribar al nivell que espereu. En primer lloc, en nom meu i de les meves companyes, agrair al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada que confiés en nosaltres i subvencionés part de la recerca que avui presentarem. Com tots saben, no és fàcil obtenir recursos per dur a terme recerques en l'àmbit victimològic i nosaltres hem tingut la gran sort de poder gaudir d'aquest ajut, amb la qual cosa moltes gràcies en primer lloc. Bé, nosaltres som la Judit Abad i la Noemi Pereda i formem part, juntament amb la Georgina Aguilera, la nostra companya, del grup de recerca en victimització infantil i adolescent de la Universitat de Barcelona, centrat en analitzar la freqüència i les conseqüències de la violència dirigida a menors. Hem de reconèixer que l'interès per la victimització infantojuvenil ha estat molt escàs fins a èpoques recents. Si bé els estudis realitzats al llarg dels anys, al llarg de molts anys, han demostrat que la victimització infantil i juvenil és un problema freqüent i comú a totes les cultures i societats, amb uns greus efectes físics, psicològics i socials que poden perdurar fins a l'edat adulta de les seves víctimes. En aquest sentit, la nostra perspectiva d'estudi es basa en la denominada victimologia del desenvolupament, línia teòrica introduïda pel doctor David Finkelhor i que defensa que els nens i nenes han d'afrontar les mateixes victimitzacions que afronten els adults, és a dir, afronten la guerra, el vandalisme, atracaments, etc., però alhora experimenten victimitzacions que són específiques de la infància, com per exemple podríem comentar la negligència, les denominades interferències parentals o l'abús sexual, degut, entre d'altres, al seu nivell de dependència de l'adult, la qual cosa ens porta a considerar-los el grup d'edat més vulnerable a la victimització. Cal tenir en compte, però, que existeixen nombrosos mites i falses creences que fan que la societat, i per tant molts professionals, pensin, segueixin pensant, que els nens i les nenes es troben protegits d'aquesta violència i que, per tant, que no requereixen ni d'atenció ni d'intervenció per part del sistema, encara menys d'estudis sobre les seves necessitats o de recerca sobre aquest tema. Alguns d'aquests mites són, per exemple, que la violència vers la infància és poc freqüent. Doncs bé, els estudis demostren que els nens i joves són més victimitzats que els adults. La seva debilitat física, la seva menor grandària, la seva manca d'autonomia, però sobretot la tolerància social que existeix vers la violència cap a la infància, han provocat que la victimització infantojuvenil sigui un problema molt freqüent. També podem creure que la violència afecta menys els nens i les nenes. Com veurem, a causa del seu procés de desenvolupament, podem afirmar que la violència afecta més els nens que els adults. Finalment, també és possible que pensem que la violència més freqüent és aquella que es dona entre menors. De fet, els mitjans de comunicació moltes vegades donen suport i mostren aquesta creença. Lamentablement, els que treballem amb menors sabem que la violència més freqüent és aquella en la que un adult victimitza un menor, especialment un adult cuidador, que aprofita aquesta relació d'intimitat i confiança per fer mal a un nen. Però quines són les formes de victimització que pateixen aquests menors? Una forma de classificar els tipus de victimització infantojuvenil és agrupar-los en funció de la seva incidència. Tindríem en un primer lloc les victimitzacions que Finkelhor anomena pandèmiques, és a dir, aquelles que ocorren a una gran majoria de nens i nenes al llarg del seu desenvolupament, com són el càstig físic per part dels progenitors, la violència entre iguals i germans, el vandalisme o el furt, entre d'altres. Les victimitzacions agudes serien aquest segon grup, que ocorren a un grup menor però encara significatiu de nens i nenes i tenen unes repercussions més greus que les pandèmiques, com són el maltractament físic, el maltractament emocional, l'abús sexual o el segrest per part d'un dels progenitors. Finalment, tindríem les victimitzacions extraordinàries, que ocorren a un petit grup de nens i nenes, però atreuen l'atenció de la comunitat i dels mitjans de comunicació, com l'homicidi o les agressions sexuals i segrestos per part de persones desconegudes. No són les més freqüents, no són les més comunes, però sí és cert que són les que atreuen la nostra atenció. La victimologia, de fet, s'ha centrat de forma predominant en les victimitzacions agudes i especialment en les extraordinàries, no estudiant-se les victimitzacions que la majoria de nens i nenes sofreixen i que, si bé gran part d'elles és cert que no es corresponen amb delictes tipificats en la nostra legislació, sí que també és cert que són situacions en les quals s'utilitza la violència vers l'infant i poden acabar repercutint negativament en el seu desenvolupament. Respecte al contingut,
En general, els nens i nenes han d'afrontar delictes comuns, igual que afrontem els adults, furts, robatoris, vandalisme, segrestos... Victimització per part de cuidadors i cuidadores, com poden ser el maltractament físic, el maltractament psicològic o la negligència. Victimització per part d'iguals o germans, agressions, assetjament o bullying, la violència dins la parella. Victimització sexual, on trobaríem assetjament, l'agressió, els abusos, les violacions, l'exhibicionisme. L'exposició a violència, molt important, tindríem l'exposició a violència entre els progenitors que ens trobem actualment treballant a Catalunya, però també la violència comunitària i l'exposició a la violència contra els germans. És un tema que està molt poc estudiat en el nostre país i que els estudis que hi ha fins al moment estan mostrant que realment té una repercussió molt negativa en els infants. És a dir, veure que els teus pares maltracten a un dels teus germans o abusen sexualment d'un dels teus germans. Aquests menors també són víctimes del que anomenaríem exposició a la violència dins la família. I finalment, la nostra companya parlarà molt més, la victimització a través de les tecnologies de la informació i la comunicació, com són el cyberbullying, l'online grooming, el sexting, etc. Tenim les victimitzacions, però quina és la seva extensió? Doncs bé, establir la incidència de la victimització en els grups d'edat més joves és una necessitat imperiosa en el nostre país, donat que els estudis portats a terme fins al moment s'han centrat preferentment en enquestes dirigides a grups d'edat adults, existint un gran desconeixement social respecte a la victimització en la nostra infància i adolescència. Habitualment el que s'ha fet ha sigut preguntar a adults respecte a les seves experiències de victimització en la infància, comptant amb escassos estudis a Espanya que hagin preguntat directament a menors sobre victimitzacions múltiples. De fet, he posat un exemple, per exemple, en l'àmbit de l'abús sexual. Espanya és un dels països europeus amb un major nombre d'estudis respecte a l'extensió d'aquest problema en la nostra societat. Si bé tots aquests estudis el que han fet ha sigut preguntar a adults respecte a les seves experiències d'abús sexual en la infància. Tindríem, per exemple, l'estudi de Félix López de l'any 94, que tots coneixen, on estableix aquest 15% d'homes i 23% de dones víctimes d'abús sexual a la infància, però també tenim estudis portats a terme amb joves universitaris, com el de De Paul i col·laboradors amb universitaris del País Basc, el de Pereda i Forns amb universitaris de Catalunya, o el de Cantoni i Justícia, que és l'últim que s'ha publicat amb universitaris d'Andalusia. Doncs bé, tot i tenir aquests estudis, són estudis retrospectius, és a dir, estem preguntant a adults respecte a experiències, en aquest cas una experiència de victimització com és l'abús sexual en la infància. Com a treballs pioners, que realment han preguntat a menors respecte a experiències de victimització, destaquen en primer lloc el d'Esther Ava, l'any 1995, que amb una mostra de 532 joves de la província de Cádiz va obtenir una alta prevalença de delictes contra la propietat, per sobre del 50%, d'agressions físiques, prop d'un 35%, i d'agressions sexuals, més d'un 30% de les noies i prop del 10% dels nois. I el més recent, de Marisol Lila, Juan Herrero i Enrique Gracia, de l'any 2008, que amb una extensa mostra d'adolescents valencians ha avaluat la freqüència de 6 formes de victimització, com són els furts, les agressions físiques, insults, amenaces, xantatges i intimidació amb arma, trobant novament un elevat percentatge de victimització amb únicament un 10,8% de menors no victimitzats. Hem de saber que són els pocs estudis que han preguntat directament a menors respecte a aquestes experiències en el nostre país. I com afecta aquesta victimització als nostres nens i joves? Doncs bé, existeixen múltiples conseqüències de la victimització que s'estenen al llarg del cicle vital de l'individu i que tindran una repercussió tant en ell mateix com en el seu entorn i en la societat a llarg termini. Alguns exemples d'estudis, sense ser molt exhaustius, són els que poden veure en la diapositiva. Tenim problemes de conducta en nens i nenes víctimes de maltractament físic, sintomatologia internalitzant, ansietat, depressió, en infants que pateixen negligència o abús sexual, trastorn per estrès posttraumàtic en nens i joves víctimes del terrorisme, trastorns de la conducta alimentària, ideació i conducta suïcida en joves víctimes d'abús sexual infantil, i finalment tot un grup d'estudis sobre trastorns de la personalitat i trastorns mentals greus en víctimes adultes de diverses formes de violència en la infància. És a dir, realment la victimització comporta una sèrie de conseqüències en el menor i al llarg del seu desenvolupament que s'agrupen en aquests tres
4 grans grups de símptomes, tindrien conseqüències psicològiques, sobretot el trastorn per estrès posttraumàtic, però també depressió, altres trastorns d'ansietat, etc. Tindrien conseqüències psicosocials, penso que és molt important ressaltar-ho, és a dir, la victimització no afecta només a la víctima, acaba afectant a les seves relacions amb el seu entorn, acaba afectant a la seva relació amb la seva família, amb els seus amics, amb la gent de la seva vida. Conseqüències físiques, en els casos que la victimització suposa un contacte físic. I conseqüències neurobiològiques, que és la darrera línia d'estudi que s'està portant a terme en els darrers anys, 5-10 anys, i que ens mostra que sotmetre un menor o un infant en un període de desenvolupament, com és la infància, amb un nivell d'estrès crònic molt elevat, com seria patir maltractament o estar exposat a la violència entre els progenitors, patir abús sexual, etc., acaba comportant una sèrie de disregulacions en el que seria el sistema neurobiològic i el que seria a nivell d'estructura cerebral. Tot això és l'última línia d'estudi, simplement perquè ho tinguin, però s'escapa dels objectius de la nostra recerca. Cal afegir, a més, que són diversos els estudis que mostren que la polivictimització, definida com la vivència durant la infància de múltiples experiències de victimització en diferents episodis, és un fenomen molt més freqüent del que inicialment pogués semblar. Tots els professionals que treballen amb víctimes, que treballen en centres residencials, amb menors que han estat retirats per cases de maltractament, saben que la polivictimització és un fenomen que existeix i que és conegut des de sempre, però no rep aquest nom fins l'any 2007. Amb això el que vull dir és que realment moltes vegades treballem i sabem que hi ha molta informació que tenim, però que no acaba de ser una informació que acabi interessant el que és l'àmbit acadèmic o de recerca. No? Jo vull comentar això perquè penso que és important. O sigui, realment la polivictimització ja sabem que existeix, tota persona que treballa amb menors ho sap, els nens són víctimes de múltiples experiències de violència. Però és cert que ha sigut molt recentment quan l'àmbit acadèmic i l'àmbit de recerca ha mostrat un interès per aquest col·lectiu de nens polivíctimes. De fet, els estudis sobre els efectes acumulatius de la violència han començat a aparèixer en la darrera dècada i realment mostren que l'experiència de múltiples victimitzacions durant la infància es troba associada amb uns efectes molt més devastadors que qualsevol tipologia de violència per si mateixa. Hem de ser conscients que per alguns nens i nenes la victimització no és un esdeveniment puntual, sinó que es constitueix en una condició vital permanent, en una condició crònica. Així doncs, l'objectiu general de la investigació que encara estem portant a terme ha estat examinar les experiències de victimització al llarg de la vida d'un grup de menors visitats en diversos centres de salut mental infantojuvenil de la província de Barcelona durant les primeres fases del procés de diagnòstic. I per què centres de salut mental infantojuvenil? Bàsicament perquè si la infància ha estat realment deixada en un segon terme en el que és l'àmbit de la victimologia, la infància amb problemes de salut mental, la infància que es troba atenent en aquests centres de salut mental, encara ha estat més relegada en un terme ja que no és ni el segon ni el tercer, no sabem on situar-lo. I ens trobem que realment aquests nens i nenes, hem tingut la gran sort, ara veuran, que col·laborin amb nosaltres molts centres de salut mental, i bueno, ha sigut, penso que és una tasca important de veure, que fer visibles aquests nens i les seves experiències de victimització. Bàsicament, la nostra mostra estava formada per 123 menors visitats en 13 centres de salut mental infantojuvenil de la província de Barcelona, prop d'un 40% dels nois i un 60% de noies, el que és habitual en aquests centres, i es troben situats entre els 12 i els 17 anys, bàsicament perquè era el nostre rang d'edat el que volíem avaluar. En la diapositiva podem veure la distribució de centres que han participat en l'estudi a la província de Barcelona. Estem realment molt agraïdes si hi ha algú d'algun d'aquests centres, devem aquesta recerca bàsicament a la seva col·laboració, amb la qual moltes gràcies. Un professional entrenat en tècniques d'entrevista i victimització va aplicar a l'adolescent durant la fase de diagnòstic la versió bilingüe català-castellà del Juvenile Victimization Questionnaire de Finkelhor i col·laboradors. El JVQ està format per 36 victimitzacions agrupades en 6 mòduls, com són delictes comuns, la victimització per part de cuidadors, la victimització per part d'iguals o germans, la victimització sexual, estar exposat a la violència, ser testimoni, el que s'anomena victimització indirecta, i la victimització per internet. Per altra banda, el qüestionari, l'enquesta, permet preguntar sobre el victimari, sobre la presència de dany físic com a conseqüència de la victimització, les vegades que el menor ha estat victimitzat o quan va començar aquesta victimització.
També es van avaluar símptomes psicopatològics al nivell de malestar d'aquests infants amb l'escala clàssica d'Akenbach, el Youth Self Report, que avalua tant simptomatologia internalitzant, ansietat, depressió, aïllament social, com simptomatologia externalitzant, conducta disruptiva o agressivitat, entre d'altres. I bé, ara els deixo amb la meva companya, la doctora Judit Abad, que els hi presentarà els resultats de la nostra recerca. Bona tarda a tothom. Els resultats de la recerca parlarem de dos moments temporals. Parlarem de la victimització al llarg de la vida i la victimització en el darrer any. D'acord? Llavors, aquí tenim una gràfica que correspondria a aquest nombre de tipus de victimitzacions diferents. Per tant, aquest 0, aquest 1, aquest 2 no es refereixen a episodis de victimització, sinó a diferents tipus de victimització que el menor ha informat. Llavors, des de la perspectiva temporal més àmplia, que seria aquesta del llarg de la vida, tindríem que el 99,2% dels adolescents reporta haver estat víctima d'algun tipus de victimització. La mitjana de victimització seria de 6 en aquest al llarg de la vida, i realment aquells que diríem serien els que considerem que estarien a l'extrem més elevat, els que estarien al 10% més elevat, serien aquells adolescents que han informat de 12 a més tipus diferents de victimitzacions. Atenent al tipus, aquest tipus de victimitzacions estarien reflectint els mòduls en què es distribueixen les preguntes del JOBQ. Llavors tindríem aquests 6 mòduls. Per exemple, en el cas de delictes comuns, aquí estaríem parlant de que la persona hagi dit que sí a qualsevol de les 9 preguntes de delictes comuns. Llavors, tenint en compte a la distribució per tipus, veuríem que hi haurien dos que serien molt freqüents, que seria haver patit algun tipus de delicte comú i alguna forma de victimització indirecta, que estarien al voltant del 80%. Seguidament tindríem tot el que seria la victimització per part d'iguals o per part de germans, que estaríem en aquest 65%. Seguidament tindríem la victimització per cuidadors, un 48,8 més o menys. A continuació, la victimització per internet, amb aquest 24,4. I, per últim, la victimització sexual, amb el 17,1%. Llavors, si ens fixem en les diferències entre nois i noies, aquestes són realment estadísticament significatives en dos casos. En el cas de la victimització sexual, en què les noies patirien més sovint aquest tipus de victimització, però també en el cas de la victimització per internet. Centrant-nos únicament en el que seria la victimització en el darrer any, per tant, en aquells episodis més recents que ha patit l'adolescent. En aquest cas veiem que, tot i que es redueix el número d'adolescents que han patit algun tipus de victimització, però encara tindríem un 85% d'adolescents que ha patit algun tipus d'aquestes victimitzacions que hem preguntat, recordeu, fins a 36 preguntes. Aquí el rang abans anava de 0 a 17, ara va de 0 a 13, i la mitjana d'esdeveniments que han viscut en aquest darrer any seria aproximadament d'uns 3 esdeveniments. En relació al tipus, veiem que, tot i que es redueixen els percentatges que vèiem a la transparència a la diapositiva anterior, però sí que segueixen una mateixa tendència de quines són les més freqüents i quines serien les menys freqüents. Llavors tornem a veure que el menys freqüent durant aquest últim any han estat el fet d'haver patit algun tipus de delicte comú, amb aquest 61,8%, o haver estat testimoni d'algun tipus de violència o victimització indirecta, amb aquest 56,1. Després vindria la victimització per part d'iguals o germans, que en aquest cas sembla que es redueix una mica en relació a les altres, estaríem amb aquest 37,4. I la victimització per cuidadors en aquest cas se situaria al 36,6. I per últim, també amb percentatges menors, tindríem la victimització per internet amb el 16,3 i la victimització sexual amb un 8,1.
Llavors, en aquest cas, tot i que les diferències no són estadísticament significatives, probablement perquè els grups són petits, però sí que veiem i la odds ratio, l'estadística que utilitzem, ens està indicant que podia haver una diferència, no ha sortit. No? Igualment, les diferències més, que trobaríem més diferències seria a victimització sexual i un altre cop victimització per internet. També, com ha comentat la meva companya, els hi preguntàvem sobre altres informacions en relació a la victimització. Una de les informacions que els hi preguntàvem era que intentessin recordar a quina edat van patir el primer episodi d'aquelles victimitzacions que informaven com a presents. Llavors, en aquest quadre tindríem l'edat d'inici de les diferents victimitzacions, la mitjana d'edat d'inici, i ho hem distribuït en tres períodes. El que seria infància, fins als 11 anys, una adolescència inicial de 12 a 13 anys i després l'adolescència mitjana de 14 a 16. Llavors, així, a grans trets, perquè tampoc dona temps de comentar tota la informació, veuríem que realment l'edat d'inici s'està acumulant principalment en el que seria la infància i aquesta adolescència inicial, i que poques de les victimitzacions estan iniciant-se en aquesta adolescència mitjana o posteriorment. Llavors, realment, en aquesta adolescència mitjana de 14 a 16 anys tindríem victimitzacions bastant de manera puntual, com per exemple violència en la parella, agressió sexual per iguals, testimoni d'assassinat, que són molts pocs casos, a vegades, llavors, bueno, sí que sortien a aquesta edat, i les sol·licituds sexuals no desitjades per internet. Llavors, bueno, així a nivell molt general podríem pensar potser que els delictes comuns seria un tipus de victimitzacions que apareixerien més tard en el període vital, però els menors ens estan informant que no, que abans dels 11 anys ja han patit agressions amb arma i sense arma, agressions per discriminació, i per exemple els robatoris sí que potser serien més habituals que s'iniciessin a l'adolescència inicial. Una altra idea, per exemple, seria que, per exemple, la victimització sexual, tot i que s'agrupa bastant en aquest grup d'adolescència inicial, veuríem que hi haurien seria abusos o agressions per part d'un adult conegut, que apareixeria a l'edat d'inici, seria preferentment en aquesta infància, i com ja havíem dit, el que seria agressió sexual per iguals, doncs apareixeria més endavant. O també podríem comentar el fet que la victimització per internet, veiem que és un tipus de victimització com més tardana, que apareixeria més habitualment a l'adolescència inicial, quan és més el tipus que diríem cyberbullying, i quan té connotacions sexuals seria més típica d'aquesta adolescència mitjana. Dic l'inici perquè això després pot continuar, vale, en diferents edats. Recordeu, parlava la meva companya de polivictimització, és un tema que ens interessa perquè creiem que realment és l'acumulació d'aquestes situacions la que moltes vegades té un efecte important, unes conseqüències importants en el benestar de l'adolescent o de l'infant. Llavors aquí hem dividit el grup d'adolescents que han reportat algun tipus de victimització al llarg de la vida. L'hem dividit en tres grups. El que diríem de víctimes, que després direm baixa victimització, però baixa és entre cometes, no? Perquè és 10 a 6. Després tindríem un grup de polivíctimes, de baixa polivictimització, perquè reportarien de 7 a 11 tipus diferents de victimització, i un grup de polivictimització elevada, que estaria amb aquest de 12 o més, que correspondria a aquell 9-10% més elevat de la distribució que abans comentàvem. Llavors, si mirem el tipus de victimització en aquests tres grups, veiem que hi ha una... Bueno, realment és lògic, perquè el grup de polivictimització l'hem definit per aquesta acumulació de situacions, però realment veiem, per exemple, que delictes comuns, victimització per iguals o testimoni de victimització indirecta, hi hauria un 100% en el grup de polivictimització. Tots els nens i nenes d'aquest grup haurien patit algun tipus d'aquestes àrees, però si realment ho mirem de forma comparativa amb quin és el percentatge de victimitzacions dels altres grups, el que veiem que realment té un increment més important a nivell
de significació estadística seria la victimització per cuidadors en aquests grups de polivictimització, la victimització sexual i la victimització per internet. Tot i que no arriben a aquest 100%, però sí que l'increment seria com més, tindria un pes més important en relació a les altres. Bueno, llavors, en aquest, després de veure aquest grup de polivictimització en el que veiem aquesta acumulació de situacions, hem volgut valorar quina és la relació amb, amb el que seria la sintomatologia. I hem agafat tres indicadors de sintomatologia del Youth Cell Report, que seria aquesta sintomatologia general, després la sintomatologia internalitzant i també l'externalitzant. Llavors, en aquest cas, tenim la gràfica on es representarien les mitjanes en la puntuació total del Youth Cell Report per cadascun dels tres grups definits i on se situaria el 50% del grup, que seria aquesta, en aquest cas aquesta caixa més de color granate. Vale? Llavors veuríem realment que hi ha un increment del nivell de sintomatologia general entre els tres grups i a més aquest increment és significatiu. Totes les comparacions entre aquests grups, entre el primer i el segon al tercer i el primer al tercer, totes serien significatives a un grau bastant elevat. Per tant, hi hauria un increment de la sintomatologia relacionat amb aquesta elevada victimització. En relació a la sintomatologia internalitzant, recordem doncs, que serien més símptomes de tipus depressió, ansietat, queixes somàtiques, aïllament. En aquest cas, les diferències entre el grup de baixa victimització i de baixa polivictimització són poc significatives, però que sí, aquests dos grups es diferenciarien del grup que està a l'alta polivictimització. A més, bueno, abans m'he oblidat de dir que el grup d'alta polivictimització veiem que la majoria d'aquest grup s'està situant o bé en el rang que es diu de risc o bé en el rang clínic. Veieu, la majoria d'on s'estan distribuint estarien en aquest rang de risc o en aquest rang clínic. Bueno, en aquest cas no es dona de manera tan pronunciada, però sí que hi hauria gairebé un 75% que estarien o bé en el rang de risc o bé en el rang clínic. I per últim tindríem la sintomatologia externalitzant. En aquest cas també totes les diferències entre aquests tres grups serien significatives de manera important i a més veuríem que aquest grup d'alta polivictimització també la majoria estaria o bé en aquest rang de risc o bé en aquest rang clínic. Llavors aniríem cap al que serien ja les conclusions, bastant de manera ràpida. Diríem que la victimització infantil és un fenomen més freqüent del que probablement en un primer moment ens podíem haver pensat. A més, els percentatges que hem trobat són bastant consistents amb tota la bibliografia o literatura, tant nacional com internacional. En alguns casos sí que estem trobant percentatges una mica més elevats, però considerem que pot ser degut a que és mostra clínica. Això podria explicar algunes diferències en les que hem trobat. Aquesta variabilitat de la que parlaven en relació a l'edat i d'inici i al sexe ens permet establir períodes i grups de risc que poden ser importants de cara al que seria tota la prevenció o intervencions que es puguin fer. I sobretot recordem aquell quadre, no?, de dir l'edat d'inici s'està acumulant especialment a la infància i als primers anys de l'adolescència. I per últim, la polivictimització, que seria un problema freqüent en joves víctimes de violència sexual, d'experiències d'assetjament per internet i també de victimització per part de cuidadors. Per tant, en els casos en què trobem un cas o bé de victimització sexual, de victimització per internet o el que seria victimització per part de cuidadors, seria molt oportú valorar quins altres tipus de victimització pot haver viscut aquest menor, perquè probablement poden haver altres formes de victimització concurrents.
D'altra banda, la presència de sintomatologia psicopatològica hem vist que està força elevada en el que serien polivíctimes, especialment aquell grup d'elevada polivictimització, que dèiem que era a partir de 12 o més experiències de victimització diferents al llarg de la vida, i que per tant... no me'n recordo què anava a dir, perdó. Sí, que quan tenim realment aquesta acumulació d'experiències, segurament la possibilitat de resiliència, o sigui, superarien aquesta capacitat de resiliència del subjecte. No quan tenim una o dues, però davant d'aquesta acumulació, probablement aquest efecte que hem vist especialment, per exemple, en internalització, es despegava respecte al grup de baixa polivictimització, probablement és que superaria aquests recursos de la persona per fer front a una acumulació tan elevada d'experiències. Els símptomes de malestar psicològic, sempre tenim el dubte si són conseqüència de la victimització o són causa d'aquesta victimització. Llavors, això ho hem vist, sempre és el dubte, no tenim un estudi transversal i longitudinal per poder comprovar-ho, i sempre queda aquest dubte, però el que sí que hem de tenir molt en compte és aquesta associació que hi ha entre la victimització i aquesta sintomatologia. Llavors també volia parlar una mica de, a vegades tenim la idea de la víctima com aquella víctima inhibida, callada, que passa desapercebuda, i aquí ens estan dient que no, que hi ha molta sintomatologia externalitzant, per tant, aquells nois a vegades i noies molt disruptius que molesten tant, doncs moltes vegades pot, no dic que sempre, però una mica per trencar aquesta imatge de la víctima d'inhibida, que no diu res i que passa desapercebuda, doncs potser no. A vegades són d'aquells que els veus venir de lluny i els sents des de lluny. Simplement dir que realment encara són resultats preliminars, perquè només tenim 123 subjectes, i que creiem que mancarien estudis a nivell espanyol, especialment aquests que estan estudiant un ventall ampli de victimitzacions, perquè ja hem vist que centrar-se en un únic tipus pot esbiaixar totalment els resultats, perquè no saps l'efecte que estàs trobant de quina victimització és, de la que tu has estudiat o de tota la resta que potser ha viscut aquell adolescent. La importància que té preguntar als adolescents i als infants sobre aquestes experiències. No? Creiem que són els que millor poden informar, perquè també en alguna de les preguntes que fèiem els preguntàvem a qui ho havien explicat, i no molts, però uns quants deien que no ho havien explicat a ningú, o deien que li havien explicat al seu amic i a ningú més. Per tant, són els que millor poden informar sobre això. Per últim, tindríem unes propostes que no es deriven directament d'aquest estudi, però sí que es derivarien d'una mica del bagatge de coneixement del grup i, en part una mica també de l'estudi. Aquestes propostes serien la de promoure la formació específica dels professionals, ja que hem de ser molt conscients del risc de victimització secundària quan fem intervencions que no estan basades en una formació especialitzada. Una altra idea seria la de proporcionar informació sobre el procés judicial al menor. L'entorn judicial pot ser molt intimidant per un adolescent o per un infant, per tant és molt important que els professionals puguin informar sobre aquest entorn judicial, qui estarà, quin és el paper de cadascun, què s'espera d'ells i fins a on arriba la seva responsabilitat. I això seria la idea aquesta de preparar-lo emocionalment per aquesta situació. Una altra idea seria informar els magistrats sobre possibles reaccions del menor. El que moltes vegades tenim com a reaccions psicològiques davant de la victimització és que hi ha aquest embotament, aquesta apatia emocional, confusió o aquesta situació de dissociació que a vegades resta en credibilitat al testimoni del menor. Per tant, seria molt important que els professionals poguessin avaluar aquestes característiques i informar d'elles en el judici. I per últim, tindríem el fet de valorar i potenciar el suport de què disposa la víctima. No? D'aquestes figures, sobretot de les figures paternes que no han participat en aquesta, si fos intrafamiliar, que no haguessin participat en l'agressió, doncs
diguéssim, treballar amb aquestes figures perquè puguin realment ser figures de suport pel menor, també pel procés judicial, però també perquè són bàsiques en la recuperació de l'infant davant d'aquestes situacions. Bueno, moltes... Et passo la paraula. Bé, únicament que acabem de publicar un article al Boletín Criminológico sobre l'exposició dels menors d'aquesta mostra a la violència familiar. Llavors, simplement perquè tinguin accés, és un accés gratuït, es pot baixar des de la pàgina web, i volíem acabar amb aquesta imatge de la Federació d'Associacions de Prevenció del Maltractament Infantil, que està subvencionat pel Ministeri, i bàsicament, bueno, que el benestar del menor és la nostra responsabilitat i que no ho hem d'oblidar. I ara sí, moltes gràcies.